Hola, molt bona vesprada. Les 18 i 39 minuts. Un any més, la Setmana Santa i l'art, la cultura, a través de la fotografia, es donen la mà. Els saludem des de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de Gandia, on va tindre lloc d'ací uns 20 minuts, començarà l'acte oficial de lliurament de premis de la 39a edició del Concurs Nacional de Fotografia que organitza la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de la ciutat ducal amb una estreta col·laboració amb l'Ajuntament de Gandia. L'única manera de seguir aquest acte de lliurament de premis és a través de Telesafor, la televisió de Gandia i la comarca, la seva televisió, perquè a motiu de la pandèmia de la Covid-19 l'acte s'ha organitzat per a ser retransmès per aquesta televisió. També poden seguir-los a través de la web per streaming, a través de la web telesafor.com. Així és que esperem que ens acompanyen per a compartir aquests moments de lliurament de premi. Farem entrevistes via directa per videoconferència amb els premiats, les persones premiades. Estaran amb nosaltres en directe, però farem entrevistes també a responsables de la Junta Major, persones implicades, responsables polítics municipals, però ja sabem que sempre que fem un directe necessitem la companyia des del primer moment fins a la fi d'una persona experta en la matèria. I amb nosaltres, ja veuen en pantalla, Ximo Lasso, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Ximo Lasso, com a vicepresident de Cultura de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, bueno, arribat el dia d'acostar, no? No sabíem com anava a desenvolupar-se esta Setmana Santa, però n'hi ha actes com és este que no es poden perdre i poden seguir-lo en directe, ara mateixa per Telesafor, un acte que s'ha limitat, no està obert al públic, veritat, Ximo? Malauradament, sí. És un acte que habitualment sol estar obert al públic, però enguany, per el bitxo, per dir-ho d'alguna manera, ens ha obligat a retrasar l'entrega de premis i gràcies a la vostra col·laboració s'ha pogut obrir a tota la ciutadania i a tots els premiats i a tots a través de les càmeres de Telesafor. Molt agraïts. Recordem, i a més, és una 39a edició. L'any que ve hi haurà que fer alguna cosa especial, sabent que esteu treballant en això per a la 40a edició, però de moment, aquesta 39a edició, aquest format de convocatòria online, via digital, ha fet que crec que es multipliqui per 5 la participació. Així és que ha sigut un èxit total de participació en totes les categories. La veritat és que sí. Ha sigut, com bé dius, multiplicar per 5 el nombre d'obres que hem rebut i desvanidíssims. Estem veient, Ximo, algunes de les fotografies que han arribat, que estan exposades en la Casa de Cultura de Gandia, on estem nosaltres mateixa. Algunes de les obres que han participat en aquesta 30a audició han sigut quasi 1.800 obres, veritat, les que han arribat. Sí, 1.785, per a ser exactes, obres tant de tema lliure com de tema de Setmana Santa, són les dues vessants del concurs, i prou per elles, 1.056 en tema lliure i 700 i pico en tema de Setmana Santa, per a ser un any de transició de fotografia analògica, fotografia en paper, a fotografia digital, la veritat és que contentíssims. Fantàstic. Jo, bueno, per les entrevistes que han fet amb vosaltres, també amb Emili Ripoll, president de la Junta Major, sabem que aquest format digital ha vingut per a quedar-se i perquè facilita, no només perquè està el nom de Concurs Nacional de Fotografia, però jo crec que això ja és història, després d'esta 39a edició, amb aquesta participació d'altres països que anirem comentant al llarg d'este directe, perquè això, Ximo, no ha fet més que començar. En nom de tot l'equip de Telesafor, primer, que és un plaer estar al costat de la Setmana Santa, un any més, com a Telesafor, estar així en directe, rigorós directe, i agrair-te la teva companyia, no?, l'aportació que fas com tot un expert en cultura, perquè dèiem, directe, primer directe dels tres que estan previstos, el primer este amb el Concurs Nacional de Fotografia, lliurament de premis, el segon serà amb la presentació del Passio, que també a veure si a José Ignacio Willy podem traure algun detall que no li van poder traure a Emili Ripoll. Està complicat, no? Intenta-ho, però estarà complicat. Ese segon, també cultura, parlem d'aquesta publicació oficial de la Setmana Santa, i el tercer directe que farem serà el 21 de març, si no falla la memòria, amb el pregó, amb José Alcaraz, el president de la Junta Central de Moros, anava a dir jo, de la Setmana Santa d'Oliva, que serà el pregoner, per fi, amb el seu pregó. Però la cultura està molt lligada a la Setmana Santa. És la de les poquetes vessants de la Setmana Santa que han pogut desenvolupar enguany. A banda de la religiositat, que això
vindrà una miqueta més avant, ja sí. En el Triduo Pasqual, en totes les celebracions i tot, però la cultura, gràcies a Déu, sí que han pogut tirar l'avant i per ahir han pogut fer alguna coseta que altra, sí. I seguim, nosaltres encantats. Són les 18:43, Ximo. Vaig abandonar-te uns minuts perquè a les 7 comença en el Saló d'Actes de la Casa de Cultura de Gandia ese acte de lliurament de premis, però hem de seguir perquè hi ha torre de seguida, perquè hi ha algunes persones que ens esperen responsables de la Setmana Santa per a parlar amb ells en esta prèvia, per a anar calfant motors, per a dir-ho d'alguna manera, per a anar calfant motors en esta Setmana Santa. Seguim en este directe i veiem aquestes fantàstiques fotografies. Fotografies que estan exposades, formen part d'aquesta exposició del Concurs Nacional de Fotografia de la Setmana Santa en la 39 edició. I dèiem, arrenquem ara mateix en directe i amb nosaltres Emili Ripoll, president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, un plaer. Dèiem amb Ximo, ha arribat el dia. No té res a veure este acte, que tan sols es pot veure a través d'este directe de Telesafor, en el que sol ser, no?, este moment de premis del concurs nacional. A veure, està clar que avui ens hauria agradat tindre de gom a gom, no?, el Saló d'Actes, sí. per donar aquest reconeixement, no?, a les persones que han participat, no?, i damunt d'aquest èxit, no?, d'alguna manera, per dir-ho, de les 1.786 fotografies, com ha comentat, i la participació de pràcticament 300 fotògrafs, no? Ens agrada que avui estigui així. Bueno, les situacions es marquen l'agenda últimament, no?, i les coses que les tenim que fer, però bueno, d'alguna manera desvaneix agraït a Telesafor que hagi pogut fer aquesta entrega de premis perquè tot el món pugui estar, no? D'alguna manera serà virtual, però bueno, al final estaran també. Entengam en això que els premiats no podran estar en nosaltres, però sí que estarem en ells i parlarem en ells. Bueno, sembla que el primer premi de la Setmana Santa de Gandia sí que estarà així present, Salvador Malonda, que ja parla tenéis en algun programa magazine d'esta casa, però anem a seguir fent entrevistes a alguns dels responsables, perquè hi ha poques persones, totes amb les mesures de seguretat en la Casa de Cultura. El Saló d'Actes són 6 premis el que van a atorgar-se, perquè recordem un poc les diferents categories temàtiques que hi ha en aquest concurs nacional. Sí, en aquest concurs n'hi ha dues categories, no? El tema lliure i el tema aspectes de la Setmana Santa, i dins d'aspectes de la Setmana Santa també se premien a les dues millors fotografies de la Setmana Santa de la nostra ciutat, clar, no pot ser d'altra manera, evidentment. Total són 6 premiats, dels que és, com has dit tu, molt bé, hi ha una persona que estarà sent nosaltres, viu a Gandia, i entonces, per tant hem convidat i hem vist correcte, no?, que estarà en companyia nostra per tal de fer-li l'entrega del premi. A la resta se'l farem arribar i avui es donarà una bona, evidentment, per televisió. Sí, i nosaltres els entrevistarem a través de videoconferència, en directe, contactarem amb ells també per a que es faci una valoració, perquè en alguns d'ells ja sabem que en alguns que era la primera vegada que es presentaven i han aconseguit el premi, això és entrar per la porta gran, i més enguany que comentàvem, quasi 1.800 fotografies, que la competitivitat era el jurat, que per cert està format per Nacho Francés, Javier Pastor i César Blay, ho han tingut complicat, encara que la Junta també, perquè ha fet una selecció prèvia, complicadíssim triar les obres. Sí, es va fer una xiqueta preselecció perquè, clar, 1.786 fotos per al jurat era un poc exagerat, no? I va fer una preselecció prèvia, per tal de d'aquestes fotos ja guanyadores d'alguna manera i s'han triat les que han cregut més convenients, no?, perquè foren premiades. No? Ens alegra moltíssim, no?, que aquella persona que ha participat per primera vegada pugui accedir a un premi, i el que hem volgut en aquesta fórmula és donar major participació, no?, facilitar la participació en el programa, en el concurs, no?, perquè entenem que d'altra manera era més farragós, no?, tenia que imprimir la foto, portar-la, i a més tot això té un cost, no? Entonces, el que hem intentat, que no es, el cost fos mínim per als participants i que la facilitat de poder presentar. No? La mesura, evidentment, com hem pogut comprovar, ha sigut acertada i la participació ha sigut molt gran i bueno, estem totalment desvanits, no?, i contents de que hagi funcionat així. I ens alegrem que aquest concurs hagi donat aquest pas i ja s'hagi convertit en internacional amb aquesta participació d'altres països. Emili Ripoll, moltíssimes gràcies. Està el compte enrere en marxa. Així és que sabem els noms, però clar,
el fet de rebre, no?, el premi, estan els trofeus així en la sala d'actes, també té la seva emoció. Emili, seguim en este directe. Gràcies. Moltes gràcies, ens veiem. Seguim nosaltres en este directe ara mateixa, així estem en la Casa de Cultura de Gandia, en directe, acte de premis d'esta 39 edició del Concurs Nacional de Fotografia. Recordem que exactament han estat 1.786 les fotografies que han arribat fins a este concurs i amb altres països com a participants, perquè concretament fotografies des d'altres parts del món han format part. I nosaltres volem parlar ara també amb una de les persones que no podia faltar en este moment, tot i l'accés restringit en este acte de lliurament de premis, Charo Pérez, padrina de la Setmana Santa i cambrer de qui ressuscitat. Hola de nou. Hola de nou, bona vesprada. Ha arribat el dia, és una llàstima, no?, veure com està l'ambient tan quietet, no?, perquè és el que toca en aquesta crisi sanitària, però havia de donar-li a este concurs amb lliurament de premis el lloc que es mereix, no? Clar que sí. A més, una llàstima, veureu així, però de totes formes n'hi ha que donar gràcies, que puguem fer-ho dins de les mesures que toquen, i poder fer este directe en companyia i donar els galardons a tots els que han participat i han guanyat. La Setmana Santa de Gandia, enguany, després també d'aquesta mala sort, podríem dir, meteorològica de l'any passat, que va impedir, per exemple, que poguessin disfrutar d'aquest directe de la processó del Sant Soterrament, enguany, la crisi, però ho supereu. En alegria, amb responsabilitat, davant de tot, perquè la salut, i és el que toca, no?, adaptar-se a la situació. N'hi ha que adaptar-se. Si de moment no es pot fer, perquè en aquest moment les mesures ens ho manen així, jo crec que, conforme tu has dit i jo sempre dic, amb molta alegria, devoció i fe, hem de continuar fent la Setmana Santa. Si no es pot eixir al carrer, doncs ho farem des de les esglésies, dins del que ens deixen la pandèmia, clar que sí. Primer i sobretot és la salut de les persones, però nosaltres, en tota l'alegria i devoció, farem la Setmana Santa, viure-la com cal, com hem de viure-la, hem de viure-la. I ja arribarà el 2021, a veure què és el que... El 2022, a veure què és el que podem fer. Sí, el que puguem fer, i si no, doncs, adelante, sempre avant, sempre avant. L'esperit de la Setmana Santa està present i això és el que no es pot perdre mai. Sempre, aquest esperit no es deu de perdre mai. Sempre la Setmana Santa no s'ajorna mai. Sempre està ahí la Setmana Santa. La Setmana Santa de l'any passat va ser també un poc especial, més especial, però enguany també serà especial, molt especial. Jo crec que gràcies als mitjans de comunicació i a tots els germandats que estan ahí i volen fer coses, tenim il·lusió de fer. Dins de les nostres esglésies es farà. I la Junta Directiva, sobretot, que té una il·lusió tremenda, i jo també. Perfecte, això la il·lusió no ens la lleva ningú. Charo, moltíssimes gràcies, a disfrutar d'este lliurament de premis. Moltíssimes gràcies a vosaltres per la vostra tasca. Seguim nosaltres en directe ara mateixa, vaig a mirar l'hora, són les 18:51 minuts, n'hi ha 6 premis per atorgar, i seguim nosaltres amb entrevistes, perquè estan les persones justes, però persones que fan possible que la Setmana Santa de Gandia estiga en el lloc on està, per exemple, el regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, Miguel Ángel Picorrey. Bona vesprada. Hola, Daniel, bona vesprada. Tornem a parlar de la Setmana Santa de Gandia, acte de lliurament de premis, 6 noms propis, premiats i premiades, que han de tindre el seu reconeixement en un acte amb limitacions absolutes, però calia desenvolupar-lo. Bueno, jo vull destacar un poc el civisme, no?, de tota la gent que envolta la Setmana Santa. Dic civisme perquè en un acte com avui estaria pràcticament ple de gom a gom. Estarien tots els germans majors, estarien també les madrines i les cambreres de les respectives germandats, però amb una disciplina espartana entenen, com entén tota la població, que estem en la situació que estem i que realment s'han de complir totes les mesures que manen les autoritats sanitàries en forma de limitació d'aforaments, en forma de l'ús de mascareta, en forma d'higiene en quant a la rentada de mans, etcètera, etcètera. I aquestes seran les mesures que pràcticament, si no canvien molt les coses, hauran de presidir la Setmana Santa del 2021, que serà una Setmana Santa diferent a la del 2020, i espero que siga diferent també a la del 2022 i que la del 2022 marqui ja la senda de la normalitat, perquè jo crec que ja són 2 anys sense celebracions. Sí. Enguany, com vaig dir l'altre dia, per poc que facis, serà més que vas fer en l'edició del 2020, que estaven tots confinats,
I bueno, jo veig que hi ha bon ambient dins del col·lectiu de la Setmana Santa, que és un col·lectiu viu, que és un col·lectiu dinàmic i que és un col·lectiu que vol celebrar la Setmana Santa. Celebrar la Setmana Santa no és salvar la Setmana Santa turística. Que quede ben clar. Celebrar la Setmana Santa és l'obligació de la Junta Major de Germandats de Setmana Santa i en eixa tasca estan, sense anar més lluny, ahir va haver una assemblea ordinària en la que estigueren presents tots els membres, els germans majors, i ja estan aportant idees per a veure com es desenvolupa aquesta Setmana Santa del 2021, que no serà una Setmana Santa multitudinària, d'actes al carrer, de processons, serà una Setmana Santa recollida a les parròquies, però serà una Setmana Santa que tindrà més activitat que no la de l'any 2020, en la que insistís que estaven tots confinats. Sí, sí. Jo per entenjar-ho, de rectificar, li comentava que l'any passat per motius meteorològics, però això va ser el 2019, quan va afectar la pluja, el mal oratge a la processó del Sant Soterrament. L'any passat era la pandèmia, enguany continua la pandèmia, però dèiem, tres directes, arrenquem avui aquesta trilogia de directes de la Setmana Santa de Gandia del 2021 en Telesafor. Avui els premis del Concurs Nacional de Fotografia són els protagonistes. Després, en març, també farem el directe de la presentació del Passio, el dia 21 del pregó de la Setmana Santa de Gandia. Però que quede ben clar, Miquel Àngel, com a regidor delegat de la Setmana Santa en l'Ajuntament de Gandia, que l'administració local, el govern, no s'oblida de la Setmana Santa, no s'oblida de les 18 germandats i del treball que fan per a que la Setmana Santa estigui on està. En efecte, la prova la tens avui, que a pesar de les mesures restrictives, doncs estem representats tots els partits polítics que conformen la corporació municipal. Hi ha un representant de cada partit en este acte, no? Per tant, això significa que la corporació municipal està per a recolzar les activitats dins de la legalitat vigent en cada moment i tenint en compte que la Setmana Santa és una Setmana Santa de Gandia declarada festa d'interès turístic nacional i que això s'ha de cuidar, no? Perquè està clar que hi ha una situació d'emergència, però no per haver una pandèmia tens que deixar, per exemple, d'editar el Passio, no? Que el Passio és una revista que porta molts anys i que hi ha gent que se la col·lecciona pràcticament des del primer dia i que no pots faltar a aquesta cita, encara que el Passio d'enguany no porti aquesta guia de processons, perquè no hi haurà processons, però hi haurà alguna separat, alguna cosa inventarà la Junta Major per a que la gent sàpiga quines són les activitats previstes, encara que seran totes amb una limitació d'aforament evident en totes les parròquies de la ciutat. Perfecte. Miquel Àngel Picorre, moltíssimes gràcies. Molt bé, a vosaltres. Sí, nosaltres en directe, i ja va ser perquè volem parlar amb més persones. Clar, comentava Miquel Àngel Picorre allò de la cultura, i com li agrada dir al regidor de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, Nahuel González, cultura sempre segura. I ja és nomenar-lo, i apareix Nahuel González, regidor de Cultura. Bona vesprada. Què tal? Bona vesprada, com esteu? Comentàvem, cultura sempre segura, i així tenim un bon exemple, la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós, que es fa aquest acte amb una restricció absoluta d'accés, però recolzem, no?, aquesta cultura, com és aquest concurs fantàstic de fotografia. Efectivament, estem en un lloc important, tenim la sort que les exposicions les hem pogut mantenir, i en aquest cas tenim una institució com la Setmana Santa amb un concurs internacional que ja és un referent en matèria de fotografia en tot l'estat, que s'ha pogut desenvolupar en mesures de seguretat restrictives, però s'ha pogut desenvolupar, no? Per tant, jo crec que és un èxit poder parlar d'aquest concurs enguany. Crec que n'hi ha que agrair a la Setmana Santa el seu esforç per organitzar aquest esdeveniment i en fi, a veure aquest nivell, no?, fotogràfic que enguany podem veure a la sala principal de la Marquesa. I crec que aquests actes culturals en aquests moments tan durs són molt importants per a la ciutadania, perquè la ciutadania pot evadir-se, no?, d'aquesta fatiga pandèmica que parlem aquests dies tan dura, que la cultura aconseguís suavitzar, i en aquest cas les fotografies que podem veure al hall de la Marquesa són espectaculars. Així és, espectaculars les fotografies en cadascuna de les categories. Convidem a la gent que disfrute d'aquest directe, perquè la cultura són exposicions, és la fotografia, però també el premi forma part del reconeixement, no?, que anem a fer ara mateix en directe, i l'única manera, com diem, de seguir-ho és a través de Telesafor, perquè no està permès l'accés per evidents motius. Nahuel González, moltíssimes gràcies, i a disfrutar d'aquest format televisiu de l'acte de lliurament de premis. Gràcies a vosaltres, que feu possible que la ciutadania des de casa pugui gaudir d'aquest esdeveniment i donar-li color, no?, a moments tan durs com aquests. Gràcies. Gràcies. Seguim nosaltres en directe. Ens acostem a les 7 de la vesprada, és el moment que arranque, però volem conèixer encara més, perquè dèiem que són quasi 1.800 les fotografies que s'han presentat, i dèiem que el jurat ho ha tingut més que complicat. Abans comentàvem els noms dels jurats: Nacho Francés, César Blay
i Javier Pastor, que està amb nosaltres. Javier, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, hem fet alguna xerrada que altra abans de veient l'exposició. És evident que la qualitat, ningú dubta d'aquesta qualitat de les fotografies, la varietat, perquè el tema de la Setmana Santa dona, a banda de la temàtica lliure, dona per a molt i molta qualitat enguany, Javier. Sí, sí, molta qualitat. El concurs està plenament consolidat i la qualitat és un reflexe d'aquest aspecte. No? Sí. El nivell és molt alt en totes les categories, tant en la categoria lliure com en la Setmana Santa, com en la Setmana Santa de Gandia. No? I, clar, bueno, només n'hi ha que baixar i veure l'exposició, és espectacular. Sí. Vull dir, el nivell tècnic és absolut i el nivell temàtic també. I la Setmana Santa, en fi, crec que ja ho vas comentar, és quasi un tema en si mateixa, sí. No? Vull dir, és un gènere. És estèticament molt ric i, clar, és fantàstic per a fer el clic de la càmera, sí, no? És fantàstic. Bueno, la feina ja està feta. El pitjor ha passat, ara és disfrutar de com la gent ha replegat aquests premis i també l'entrevistarem. Moltes gràcies, Javier. A vosaltres, gràcies. Seguim, estem ja, finalitzem, però no volem posar el punt final sense si podem avançar alguna cosa, perquè amb nosaltres està el responsable del Passio, que està amb nosaltres, José Ignacio Moreno, endavant. Vicepresident també de la Junta Major, responsable del Passio. Bona vesprada. Molt bona vesprada. De forma ràpida, perquè sabem que estan esperant-nos ja el secretari, Rubén, per a començar l'acte. El Passio serà el segon directe que anem a fer la presentació del Passio. Està ja tot preparat? Preparadíssim. Estem molt il·lusionats, tenim moltíssimes ganes de treure-lo endavant, perquè, a més, és un Passio molt distint als altres que han treballat fins al moment. I res, anem prompte i anem per callar i a disfrutar-ho com puguem. Podem avançar alguna cosa? N'hi ha algun canvi del Passio? N'hi ha canvis, evidentment, perquè ens han vist forçats per la situació de l'any passat, que no es va poder fer moltes coses i tal, i això ens ha marcat, però sobretot jo el que, com a avançament i primícia, diria que, bueno, en aquestes situacions que estem vivint, que no cal dir lo dures que són, perquè tot el món el sabem i tal, pues fem un Passio que parli de vida, d'esperança i endavant. Perfecte. Ens agrada aquest missatge. José Ignacio, moltíssimes gràcies per avançar-nos un poc aquests canvis. Moltes gràcies a tu. Gràcies. I ara sí, arriba el moment, està ja tot preparat a l'interior del Saló d'Actes d'esta Casa de Cultura de Gandia per a que el secretari de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Rubén Ferrer, comence l'acte. Endavant. Senyor regidor delegat per la Setmana Santa, en Miguel Ángel Picornell. Senyor regidor de Cultura, en Nahuel González. Senyora padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Resucitat, Nacharo Pérez. Senyor president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Nemili Ripoll. Senyor regidor, en Vicent Gregori. Senyor regidor, en Pascal Renol. Guardonats, espectadors, amics tots. Bona vesprada. Anem a procedir a l'acte de lliurament dels premis de l'edició número 39 del Concurs Nacional de Fotografia Artística, que organitza anualment la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Enguany, per raó de la situació sanitària, aquest acte de lliurament de premis ha de fer-se telemàticament, pel que agraïm la inestimable col·laboració de Telesafor en la seva retransmissió. En aquesta edició s'han rebut un total de 1.786 obres, que corresponen a 282 autors, no sols de tot arreu de la geografia espanyola, sinó també de països com Estats Units, Argentina i Brasil. Tot seguit, anem a donar lectura de l'acte de lliurament de premis del jurat qualificador del 39 Concurs Nacional de Fotografia Artística, alhora que es lliuren els premis als autors guanyadors. En la ciutat de Gandia, a 18 de gener de 2021, es reuneixen a la sala de juntes del local museu de la Setmana Santa de Gandia el jurat del 39 Concurs Nacional de Fotografia Artística, composat per en Nacho Francesc Blesa, en Javier Pastor Castillo i en César Blai Cuquerella. Els membres del jurat són coneixedors de les bases per les que s'ha convocat el 39 Concurs Nacional de Fotografia Artística. El nombre d'obres rebudes és de 1.786, que corresponen a 282 autors desglosat en obres per tema d'aspectes de Setmana Santa, 729, de les quals
88 contenen imatges de la Setmana Santa de Gandia i 1.057 obres per al tema lliure. Després de procedir a una selecció prèvia de les obres per a l'exposició i després d'un ampli i animat debat, atorguen els següents premis. Tema lliure. Segon premi, dotat amb 500 euros i placa acreditativa, a en Manolo Espaliu Martínez, de Camas, Sevilla, per l'obra Pardis i R30. Tenim amb Daniel Ardit el guardonat. Així és, Rubén, ja el veiem en pantalla, a l'autor d'aquesta fotografia que s'ha dut el segon premi, com deies, a l'aspecte de la categoria de tema lliure, i hablamos ja con él des de Sevilla, creo. Manolo Espaliu, buenas tardes. Muy buenas tardes, ¿qué tal? Sevilla, ¿verdad? Sí, efectivamente. Bueno, coméntenos cómo recibió el momento esa noticia de que su obra había sido la ganadora en el segundo, con el segundo premio. Bueno, pues la verdad, muy contento, evidentemente. ¿Y se lo esperaba? ¿Era la primera vez que participaba en este concurso nacional de fotografía de la Semana Santa de Gandía? Cogía por el tema de la Semana Santa, pero no, es la primera vez que participaba. Pues eso, como decimos, es entrar por la puerta grande. ¿Puede explicarnos qué mensaje, qué nos quiere decir con la fotografía que estamos viendo ahora mismo en pantalla? ¿Cómo surgió esa fotografía y cuál era la idea? Bueno, la fotografía es parte de un trabajo que hago. Yo soy fotógrafo profesional y, de hecho, la mayoría de mis fotografías y mis reportajes y mis trabajos están relacionados con Irán. Y esto es una ciudad que se está construyendo en Irán prácticamente de nueva planta, pues en medio del desierto, básicamente, ¿no? Y es una barbaridad, son 200,000+ personas los que viven ahí y, bueno, realmente impresiona ver esa cantidad de bloques altísimos surgidos de la nada. ¿Era la única fotografía que presentó al concurso o hubo más fotos? Yo creo que tenía 4 seleccionadas como para la final, vamos, sí. O para la exposición. Uh-huh. Ya en Semana Santa creo recordar 3 fotografías y está en el tema libre, vamos. Pues enhorabuena, Manolo, por este segundo premio en la categoría de tema libre de esta 39 edición del Concurso Nacional de Fotografía de la Semana Santa de Gandía. Y enhorabuena, lo dicho. Un abrazo. Gracias. Rubén, seguim amb més premis. El primer premi del tema lliure, Premi Ciutat de Gandia, de l'excel·lentíssim Ajuntament de Gandia, dotat amb 1.000 euros i trofeu de l'excel·lentíssim Ajuntament de Gandia, per a Nairene Molina Larumbe, de Sant Vicent del Raspeig, Alacant, per l'obra Exhibiendo lo cotidiano. Dani, parlem amb la guardonada. Bueno, exhibiendo lo cotidiano de YMS, ¿no? Que també ese títol, que la veritat és que quan veus la imatge de la fotografia crida l'atenció. Jo crec que, Ximo, comentaves que la majoria presenten més d'una fotografia, no? Sí, efectivament, la majoria, bueno, han pogut presentar un màxim de 5 fotografies en cada tema. Sí. Però moltes, la veritat és que per la qualitat dels autors i dels fotògrafs, el jurat ha triat més d'una de molts d'ells. Mm-hmm. Més que merescuda aquesta selecció. Crec que ja tenim amb nosaltres a Irene Molina. Irene, muy buenas tardes. Ahí vemos a Irene. Jo de moment no la escolte. Irene? Hola. Sí, ara sí, perfecte. Sí, ara... Bueno, Irene Molina, obra ganadora, Exhibiendo lo cotidiano. Antes de nada, enhorabuena. ¿La primera vez que participabas en el concurso? Sí, la primera vez. Y muy contenta por el resultado. Claro, iba a decirte cómo te quedas cuando te dicen que has ganado el primer premio, porque había mucha competencia, mucha calidad en el concurso. Y explícanos cómo surgió esa fotografía tuya, ganadora. Pues esta fotografía forma parte de un proyecto más amplio en el que se centra en la intimidad expuesta en las redes sociales en la época actual,
cómo ahora mismo nos relacionamos a través de compartir imágenes de nuestra intimidad. Con ello hago un juego entre lo público y lo privado, llevando situaciones cotidianas a ámbitos públicos, a lugares públicos. Es una fotografía de carácter conceptual y eso es básicamente el tema principal. Y yo no sé, aparte de tema libre, estamos hablando de un curso organizado ya por curiosidad, Irene. El tema de la Semana Santa te planteas, una vez ya conseguido este primer premio, ¿no? En tu primera participación, ¿te planteas entrar en esos aspectos de la Semana Santa? Sí, por supuesto. A mí me encanta la fotografía. En este caso me he presentado con una fotografía preparada, digamos, ¿no? Un set todo premeditado, pero me encanta la fotografía callejera, las imágenes captadas, ¿no? Pilladas sin tenerlo preparado, me encanta. Entonces, por supuesto, me planteo el presentarme otro año en la parte de la Semana Santa. Pues a ver si hay suerte. De momento, enhorabuena por este primer premio en la categoría de tema libre, Irene Molina. Enhorabuena, gracias. Muchas gracias. Gracias. Y Torrema al interior, del Salón d'Actes, Rubén. Tema aspectes de la Semana Santa. Segon premi, dotat amb 500 euros i placa acreditativa a en David Piqueras Aparicio, de Puerto de Sagunto, València, per l'obra Procesión. Dani, presenta'ns el guardonat. Així és, està, crec que ja amb nosaltres, per a tornar a conèixer a una de les persones també premiades en esta 39a edició del concurs. El veiem ja en pantalla, David Piqueras. Buenas tardes. Hola, buenas tardes desde Puerto de Sagunto. David Piqueras, efectivamente, iba a decirlo, desde Puerto de Sagunto aquí en Valencia, en la terreta. Procesión. Bueno, ¿es la primera vez que participas en este concurso, David? Efectivamente, la primera vez, sí. Pues supongo que completamente emocionado, ¿no? Y agradecido con la primera participación y ya segundo premio, ¿no? Muy contento. Cuando recibí la llamada, pues contentísimo, ¿no? No me esperaba, la verdad es que no me lo esperaba, ¿no? Porque sé que es un concurso que participa, aparte de la cantidad de fotógrafos, que pues eso, que hay un gran nivel, ¿no? Entre los fotógrafos, ¿no? Y entonces, pues, me llevé una sorpresa y una alegría muy grande. Así es, David. Y más, bueno, estamos viendo tu fotografía ganadora, Procesión. Coméntanos, porque original es un rato. ¿Cómo surge? Bueno, pues yo participé en esta sección un poco yéndome por el lado artístico, ¿vale? Porque, bueno, la fotografía original, por así decirlo, viene de captar la belleza de la naturaleza, ¿no? En este caso de una pita o una pitera, pero luego ya en casa viendo la fotografía, pues bueno, vi que era un cofrade, ¿no? Ese brote de la pitera era un cofrade. Entonces, bueno, pues la fotografía es una creación, ¿no? Donde la sensación que era el cofrade, pues bueno, al final son tres cofrades, ¿no? Los que parecen que están desfilando. Sí, la verdad es que es genial. Chimo, comentaba, la variedad y la originalidad de las fotografías es absoluta, ¿no? ¿Veritat? Totalmente. La verdad es que tots els anys nos portem moltes sorpreses en este tema, perquè la veritat és que veus meravelles. Meravelles com aquesta. David, ¿quantes fotografies presentaste? Presenté para este tema dos, si no recuerdo mal, y para el tema libre presenté las cinco, creo que se podían presentar. Pues con tu imagen y la de tu obra que acabamos de ver, te despedimos dándote la enhorabuena y sobre todo en este año que la participación se ha multiplicado por cinco, lo que hacía que la competencia fuera mucho mayor. Y ahí estás con tu primer premio, con el segundo premio con esta fotografía Procesión. Enhorabuena. Tengo que decir que estuve en la inauguración de la exposición. Ajá. Y que, bueno, que es una inauguración fantástica y bueno, felicitar a los compañeros que han ganado también y animar a la gente que vaya a ver la exposición, que merece la pena. Pues hoy sois vosotros los protagonistas, las personas premiadas. Gracias. Gracias. Rubén, seguim amb els premis. El primer premi, Premi Semana Santa de la Junta Major de Germandats de la Semana Santa de Gandia,
dotat amb 1.000 euros i trofeu de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, és per en Alfredo Aguilar Rubio, de Granada, per l'obra Setmana Santa Granada 1. No obstant, per motius professionals, Alfredo no podrà estar en directe, però Daniel Ardit ja l'ha entrevistat i veiem a continuació el vídeo de la entrevista. Saludamos ya a Alfredo Aguilar. Alfredo, muy buenas tardes. Buenas tardes, Dani. Bueno, un placer conectar contigo desde Gandía hasta Granada, porque eres de Granada, vives en Granada. Antes de nada, darte la enhorabuena por este primer premio en la categoría de la Semana Santa, aspectos de la Semana Santa en general. Tu obra, Semana Santa Granada, ha sido la premiada, la mejor, elegida por el jurado. ¿Era la primera vez que te presentabas a este concurso? Sí, es la primera vez que me presento a este concurso. Estuve haciendo una selección de concursos y vi a los que me podía presentar. Me gusta no mucho, pero de vez en cuando siempre me gusta presentarme a concursos fotográficos. Enviaste 5 fotografías, por eso el título de la foto ganadora es Semana Santa de Granada 1. 5 fotografías, satisfecho, porque eso es la primera vez, entra por la puerta grande. Pero queremos que nos expliques cómo surgió esta foto. Tú eres fotoperiodista. Normalmente las fotos acompañan la información del texto, pero incluso a veces la protagonista es la fotografía y el texto la acompaña, ¿no? ¿Estarás acostumbrado a captar el momento? ¿Y cómo surgió? ¿Si eso te ayudó a esta foto? Pues sí, yo llevo 35 años trabajando de fotoperiodista y durante estos 35 años, menos el año pasado, he estado haciendo procesiones, he estado cubriendo la Semana Santa Granadina. Uh-huh. Y esta es me parece que era la Cofradía de las Maravillas, una cofradía granadina. Sí. Que pasa por una de las calles más bonitas de Granada, de España y del mundo, lo dice, por la carrera del Darro. Ajá. Es una calle muy estrechita, que a un lado está el río Darro y el otro lateral es la calle con vivienda. Y pasaba, y en ese momento estaba el desfile de camareras pasando, y vi una ventana en que había una señora con dos niños agarrados a la ventana. Y dije, esta es la mía. Y le hice la foto. Pues va buscando un momento único. Claro, el color es espectacular, el color de la fotografía. Porque en este concurso hay una mezcla de blanco y negro, fotografía. Tú apostaste por el color. Sí, porque es que es una pared amarilla, un tono amarillo muy suave. El negro de la camarera destacaba sobre la pared. Y luego, aunque la ventana era un poquito oscura, pero se le ven los colores de la ropa de los niños, ¿verdad? Y esa foto me gustó el color. Luego presenté, sí. Había, me parece, 2 o 3 más en blanco y negro, pero esa foto era color. Fantástica la fotografía, merecedora, más que merecedora de ese primer premio en el aspecto de la Semana Santa en general de este concurso, que llega a su 39 edición. Ya formas parte de la historia de la Semana Santa de Gandía a través de la Semana Santa de Granada. Enhorabuena, un fuerte abrazo. Muchas gracias y un orgullo pertenecer a la historia del concurso de la cofradía de Semana Santa de Gandía. Perfecto. Gracias. A vosotros. Y nosotros, nosaltres, seguim amb més premis. Segon premi del tema aspectes de la Semana Santa amb imatges de la Semana Santa de Gandía. Dotat amb 400 euros i placa acreditativa a en José Reyes Benzué, de Sant Boi de Llobregat, Barcelona. Per l'obra, Cristo Yacente. Donem pas a Dani per a l'entrevista amb el premiat. Ahí veiem ja l'autor d'aquest segon premi, Cristo Yacente, d'aspectes de la Setmana Santa de Gandia. José Reyes, buenas tardes. ¿Qué hay? Buenas tardes. José Reyes, Benzunce. Perdón, sí, el Benzunce. Perfecto, corregido queda. El nombre, los apellidos son los que son. Está en el DNI, no se pueden cambiar. Nos quedamos con José Reyes. José, enhorabuena antes de nada. ¿La primera vez que usted participaba en este concurso? No, ya había años que había participado. Cuando no era online, ya participé algunas veces. Uh-huh.
Y sí, se me seleccionaron algunas fotografías para la exposición. Pues tenía la constancia, quien la sigue la consigue. Sí, sí. Y si llega este segundo premio, ¿cómo se quedó usted cuando le comunicaron que había sido elegido con el segundo premio? Pues bastante sorprendido, la verdad. Porque es uno de los concursos, aunque yo participo en bastantes concursos, pero este de Gandía era uno de los que se me resistía. Y a pesar de tener mucha fotografía de Semana Santa, porque yo he participado en muchos concursos de Semana Santa, y mira, esta vez ocurrió. Ocurrió y fue con esta fotografía que vemos en pantalla, Cristo Yacente. Una imagen fantástica. Ahí vemos a la Hermandad del Cristo Yacente con la imagen del Cristo Yacente, efectivamente, transportada por legionarios. ¿Y cómo surgió ese momento? Bueno, este momento, a ver, siempre es un momento muy serio y muy solemne, sí, y cargado de emoción, esto de los legionarios, ¿no? Cuando, y más transportando al Cristo con la música y todo esto. Se forma un ambiente realmente emocionante. Entonces, he utilizado un angular, un gran angular en la cámara y me he acercado mucho a los protagonistas, ¿no? Ya Frank Capa, que era un fotógrafo de reportero de los años 40, entre 40, decía que si la fotografía no era suficientemente buena, es que no te habías acercado demasiado. Sí. Le hice caso y me acerqué bastante con el angular que he cogido en un momento crítico, digamos. Si vemos, el Cristo Yacente tiene como el cuello girado hacia un lado, sí, y el soldado que lo lleva lo tiene girado también, pero hacia el otro. Hace ahí como una especie de V y, bueno, la iluminación más lo que es el viñeteo alrededor para centrar lo importante, que es la luz, pues es lo que hace que la fotografía sea un poco especial, ¿verdad? Pues, y tan especial que ha conseguido ese segundo premio después de varias ediciones participando en esta edición en la que por primera vez se ha multiplicado por 5 la participación, la competitividad estaba muy, muy alta y sobre todo con fotografías que han llegado desde Argentina, Brasil, Estados Unidos, pero usted se ha llevado ese segundo premio. José Reyes, enhorabuena. Pues muchísimas gracias. Y nosaltres donem pas al secretari de la Junta Major de Germandats, Rubén, per a que continue, que ens queda un premi. Per al primer premi a la millor fotografia que conté imatges de la Setmana Santa de Gandia, demane la presència d'en Miguel Ángel Picornell, d'en Nahuel González, Nacharo Pérez i n'Emili Ripoll. El primer premi a la millor fotografia que conté imatges de la Setmana Santa de Gandia, dotat amb 800 euros i placa acreditativa, és per a en Salvador Malonda Vidal, de Gandia, València, per l'obra Dissabte Sant. Per favor, Salvador. Ara, Dani, passem a l'entrevista. Seguim nosaltres en directe ara mateixa. Abordem l'escenari per a fer l'entrevista. Passa per ací davant, entrevista al guanyador, Salvador Malonda. Passem més per acabar perquè des de casa se'ns vega bé. Bueno, Salvador Malonda, enhorabona. Moltes gràcies. Anem a recordar un poc la participació, 39 edició. Jo suposo que satisfacció absoluta, Salvador, per allò de que ha augmentat considerablement la participació en aquesta 39 edició, per allò del format via online digital. T'esperaves el premi? No, la veritat és que no me l'esperava, perquè jo portava alguns anys presentant-me
I en guany no volia presentar-me, però al final els companys i tal, diu, és via online i tal, formato digital, diu, pues bueno, presentarem. I ha sigut una sorpresa molt gran, perquè la veritat és que no m'ho esperava. O sea, portaves diverses edicions presentant-te en la que no pensaves presentar-te, primer premi. Primer premi, imagina. Comentes la teva fotografia, el títol Dissabte Sant. Comenta'ns aquesta imatge que es du fins al Palau Ducal, crec, però comenta'ns com va sorgir aquest moment, perquè també tu ja estàs acostumat i allò de captar un moment que és perfecte i estan totes les condicions que han d'estar, no? Com és aquest cas, comenta'ns. Sí, a veure, aquest any me'l van dedicar un grup d'amics a fer fotos per la Setmana Santa i aquest dissabte em va tocar estar per allí per al Palacio. I ja el dic, va ser una foto que no va ser buscar, vaig veure la conversa que tenien entre els dos retors, la madrina mirant el... perquè entonces estava mirant a la Mare de Déu, sí. I li entra la llum esta, i ja el dic, vaig tirar 7-8 fotos, i després ja repassant l'arxiu, perquè també va ser l'última que vaig presentar, perquè no l'havia vista, n'havia presentat ja 3 pel concurs, i aquesta va ser l'última que vaig presentar. I mira, però vaig tenir la sort de tropeçar en ella, veure-la, arreglar-la i enviar-la. Les condicions i els elements perfectes, que has de tindre els ulls ben oberts per a saber captar aquest moment. Sí, perquè estava mirant-los ja feia ratet i dic, així pot ser alguna foto prou decent, no? Perquè ja el dic, estàvem fent fotos pel passió de l'any següent i mira per on ha resultat guanyadora. És en color. El tema, veiem que hi ha molta varietat, diversitat en el tema del concurs, en les fotografies que es presenten a aquest concurs, en color, en blanc i negre. Per què van triar, per què no en blanc i negre, per exemple, aquesta fotografia, o si n'hi havia altres en blanc i negre que has presentat al concurs? Sí, vaig presentar 2 en color i 2 en blanc i negre. Dos, un en color i un en blanc i negre, va ser seleccionades i aquesta va ser la guanyadora. I aquesta m'ha agradat més en color, sin embargo, l'altra que tenia, el tenia massa ocre, doncs vaig preferir fer-la en blanc i negre, i me se va quedar perfecta en blanc i negre, i aquesta me se va quedar perfecta en color. Total, vaig baixar una miqueta els nivells i ja està, que no té retoc fotogràfic ni res. I, bueno, Salvador, després d'aquest primer premi, l'any que ve és la 40a edició, que diuen que és especial. Tornaràs a intentar-ho? Per supost, adaptaré a 3. Optar els 3 premis. Algú no m'emportaré, no? Perfecte. Bueno, sempre es pot repetir que això, el jurat, és més que objectiu en aquest cas. I sobretot això, que dèiem, que és una edició que no pensaves deixar-la passar, després d'altres, i això demostra que has d'estar ahí constant i no deixar-ho. No, has d'estar ahí, fer fotos, i algun dia m'ha tocat a mi. I el dic que el format d'un any va ser l'idoni. De fet, la participació s'ha notat, ha multiplicat per 5, com estàveu dient. Perfecte. Salvador Manuntà, enhorabona, moltes gràcies. I a repetir, la qüestió és participar, però esta vegada, a més, has guanyat. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, nosaltres, Rubén, perquè falten els parlaments, deixem que continuï l'acte protocolari d'aquest concurs. Endavant. A continuació, té la paraula el president de la Junta Major de Germandat de la Setmana Santa de Gandia, Nemili Ripoll Jimeno. Señor regidor delegat de la Semana Santa, Miguel Ángel Picornell, regidor de Cultura, Raúl González, padrino de la Semana Santa, Charo Pérez, regidors presents, Vicent Gregori i Pascal Renoc. Bona vesprada. La Semana Santa de Gandia és principalment una mostra popular del sentiment religiós, però també té un interès turístic i cultural que podem trobar en alguns aspectes singulars com la nostra imatgineria, la representació de la Visitatio Sepulcri, la revista Passio i el concurs nacional de fotografia, ambaixadors d'esta Setmana Santa i d'esta ciutat per tota la geografia espanyola. El concurs nacional de fotografia de la Setmana Santa, el de seues dues categories, aspectes de la Setmana Santa i tema lliure, és un dels concursos referents a nivell de tot el país. Concurs que va néixer per tal de donar a conèixer la nostra Setmana Santa en el que aquest any arribem a la 39a edició. Per tot això,
hem de donar les gràcies a tots aquells que en el seu moment, quan corria l'any 1982, sent president de la Junta Major de Germandats, en Francisco Moragues, feren una aposta decidida per este concurs i també per tots aquells presidents i directius que durant aquests 39 anys han continuat apostant per aquest certamen. Però sobretot, i el més important, donar les gràcies a les fotògrafes i fotògrafs que any rere any participen. Estem vivint moments difícils a causa d'esta crisi sanitària que estem patint, però des de la Setmana Santa hem volgut continuar fent tot allò que habitualment programem, respectant sempre totes les mesures sanitàries que garantisquen la salut de les persones. Dins d'aquesta programació no podia faltar el nostre tradicional concurs de fotografia, pel que este any, com hem comentat abans, decidirem fer una aposta més ferma adaptant-nos a les noves tecnologies per tal de consolidar-nos i ajudar la participació dels fotògrafs, passant del format imprès a la presentació de les obres en suport digital, a una més fàcil inscripció a través de la web de la Setmana Santa de Gandia. La veritat és que es quedaren sorpresos de la gran acollida que va tindre este nou format, ja que hem tingut una participació que podem qualificar d'històrica. Ja, com ha dit abans el secretari, de més de 1.700 fotografies i de prop de 300 fotògrafs. Entre les obres presentades hi ha d'altres països, com hem comentat, de Brasil, Estats Units, més concretament de Nova York. Hem de dir que no sols hi ha un augment de quantitat, sinó de qualitat, com hem pogut apreciar l'exposició que ha estat oberta així mateix a la Casa de la Marquesa des del passat 23 de gener. Hem comptat amb la participació de fotògrafes i fotògrafs de reconegut prestigi, des que podem ficar com a exemple a Javier Arcenillas, guanyador del Premi WordPress, entre altres, a més de professor de la Universitat Complutense de Madrid, i de Maria Solís Munuera, també professora de la Complutense. Tot això ens anima a continuar apostant per aquest concurs i buscar altres fites que puguen augmentar el prestigi d'aquest certamen i també de la Setmana Santa de Gandia i de la nostra ciutat. Avui ens hauria agradat que aquest acte de lliurament de prèmits haguera pogut assistir més gent, entre ells les germandats i, com no, els premiats. Però com estem fent tot l'any, ens hem reinventat i almenys l'hem pogut celebrar. Els premiats han estat físicament, però han pogut conversar amb ells telemàticament. Tot això gràcies a la col·laboració de Telesafor, que ens dona la possibilitat de retransmetre aquest lliurament de premis perquè arribara al màxim número de gent possible. Per finalitzar, voldria donar les més sinceres felicitacions als guanyadors d'aquest any i també donar les gràcies a totes les persones que ens han ajudat a preparar aquest certamen. Al jurat, format per Javier Pastor, César Blay i Nacho Francés, que han fet una gran feina, així com a l'Ajuntament de Gandia, especialment a l'àrea de cultura i a la delegació de Setmana Santa. Però sobretot, aquí són els verdaders protagonistes d'aquest concurs. Les fotògrafes i els fotògrafs que any rere any ens envien les seues obres, als que felicitem i animem a continuar participant el proper any. Moltes gràcies. I bona vesprada. Seguidament, té la paraula el regidor delegat per a la Setmana Santa, en Miguel Ángel Picornell. President de la Junta Major de Germandats de Setmana Santa, Emili Ripoll, madrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat, Charo Pérez, regidor de Cultura, company Nahuel González, companys de Corporació, Pascal i Vicent, membres també del jurat, participants i guardonats, amics i amigues que complint les mesures de limitació d'aforament ens acompanyeu en esta sala de la Marquesa, telespectadors que seguiu la retransmissió en directe per Telesafor, a tots molt bona nit. En nom del Govern de Gandia, vull felicitar públicament a la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia pel salt quantitatiu, a la vegada que qualitatiu, experimentat els darrers anys per este veterà concurs nacional de fotografia que enguany complix 39 anys.
tot un clàssic en l'esfera cultural de la vida gandiana. En aquesta edició han concursat, com és públic i notori, com han dit els que m'han precedit en la paraula i en la retransmissió, 282 autors, 1.786 obres rebudes i una participació oberta per primera vegada a l'estranger amb autors dels Estats Units, Argentina o Brasil. Em pregunto en veu alta si haurà arribat el moment de canviar l'adjectiu de nacional pel d'internacional per a una edició tan redona com ho serà la de l'any vinent, que es complirà el 40 aniversari. Els visitants que s'han acostat a la Marquesa per a veure l'exposició han tingut ocasió d'admirar la qualitat de les obres seleccionades, tant en l'apartat de Setmana Santa, desglossat en aspectes generals i locals, com en el tema lliure. Este certamen ve a demostrar que la Setmana Santa de Gandia té ben merescuda la distinció de Festa d'Interès Turístic Nacional. La Junta Major de Germandats no es conforma només en organitzar les desfilades processionals. La seva acció promocional va més enllà i amb les activitats programades al llarg de l'any posa de manifest que és un col·lectiu dinàmic i ben actiu. Gandia s'ha acostumat al concurs de fotografia, però també als de Belems o aparadors al Nadal, a l'edició de la revista Passió, al Dia del Confrare, al Festival de Bandes de Cornetes i Tambors, al Teatre Solidari o a l'acció social que amb tanta cura porteu a terme al llarg de l'any i que tan positiva és per als més necessitats. Puc afirmar, sense temor a equivocar-me, que a Gandia hi ha Setmana Santa tot l'any. Enhorabona a tots els participants i especialment als premiats, a totes les germandats i a la Junta Major. Moltes gràcies i molt bona nit. Finalment, té la paraula el regidor de Cultura, en Nahuel González. Moltes gràcies. Bona nit. President de la Junta Major de Germandats, padrina de la Setmana Santa, companys de la directiva de la Setmana Santa, Miguel Ángel Picornell, company regidor del Govern de Gandia, regidor Vicent i Pascal. M'heu deixat poc a dir, la veritat, perquè tant el president com Miguel Ángel han comentat bàsicament el que jo volia dir, i és que aquest concurs va molt més enllà del que és la Setmana Santa. És un concurs ja consolidat a la nostra ciutat, un concurs que traspassa les nostres fronteres i que demostra que la fotografia i la cultura són més necessàries que mai en aquests moments. Com sabeu, organitzar un esdeveniment cultural en aquests temps és molt complicat, i vull que agrair públicament a la Setmana Santa el seu treball, el seu esforç, en totes les dificultats que té en aquests moments organitzar una exposició, poder haver-ho fet amb aquest èxit, amb una magnífica mostra fotogràfica de primer nivell que tota la ciutadania de Gandia pot gaudir així en la sala d'exposicions de la Casa de la Cultura, i que som conscients de la seva dificultat i del que ha suposat per a vosaltres. Per tant, donar-vos les gràcies per l'esforç, recalcar, com ha dit abans el regidor delegat de la Setmana Santa, que feu moltes activitats durant tot l'any i que la part cultural és molt important per a vosaltres, i que en aquest sentit tindreu sempre el recolzament de l'Ajuntament de Gandia, com s'ha fet durant molts anys i continuarem fent-ho, perquè la cultura i la Setmana Santa Gandia poden donar de si concursos com aquests, que l'any que ve compliran 40 anys. Per tant, moltes gràcies i continuarem treballant per la cultura Gandia conjuntament. Donem per tancat aquest acte, no sense abans agrair la vostra assistència i felicitar a tots els guardonats. Molt bona vesprada, i deixem a Dani Ardit amb la resta d'entrevistes. Gràcies. Sí, dime. Estem nosaltres, seguim en directe ara mateix, seguim així en el Saló d'Actes. Ahí veiem la imatge que havia finalitzat, perquè nosaltres seguim ara mateix en el directe, que estem en Teresa Fort, que és l'única manera de poder seguir aquest fantàstic acte de lliurament de premis, que és un dels primers directes que fem a través de Teresa Fort. El primer directe, perquè dèiem que després, en el mes de març, el mes que ve, farem el segon directe, que es durà a parlar de la presentació del Passio, la publicació oficial de la Setmana Santa de Gandia. I ja el 21 de març, si no falla la memòria, serà el tercer directe que farem així en Teresa Fort amb el pregó
de la Setmana Santa de Gandia. Els directes que fem així entre el Safor, així és que agraïm que ens acompanyen en el directe de Telesafor. Seguim nosaltres en directe. Es queda ja rematar, podríem dir, este primer directe que estem fent així en Telesafor. Van a retirar-se ja els responsables de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa i nosaltres els convidem que estiguen pendents per a disfrutar d'aquest directe que està pendent concretar el dia per a la presentació del Passio. I ja crec que de moment van a fer la fotografia oficial, estan dient-me, estem esperant per a fer els directes que fem. Ens arribem, mentre veiem les imatges d'algunes de les fotografies participants. Així és que, mentre van a fer-se les típiques fotografies de rigor que es fan els responsables de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa i també representants de l'Ajuntament de Gandia en este acte que estem veient en directe. Veiem fotografies que fins al dia d'avui han estat exposades en esta mateixa Casa de Cultura de Gandia, fotografies que han estat seleccionades entre les quasi 1.800 fotografies que han participat en este concurs. En concret, han estat 1.786 les obres que pues, han participat, que corresponen a 282 autors, autores de tot arreu de la geografia espanyola, però també d'altres països de com Estats Units, Argentina i Brasil. Seguim en directe ara mateixa per a ja rematar. Imaginant que vos conviden i veiem aquestes imatges i nosaltres tenim ja amb nosaltres el portaveu del representant, en aquest cas, del grup municipal del Partit Popular, l'Ajuntament de Gandia, Vicent Gregori. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, disfrutant en aquestes limitacions d'aquest acte de lliurament de premis, ja estan atorgats els premis, com dèiem, però la cultura ha de continuar i a disfrutar, no?, de la Setmana Santa de Gandia en la mesura d'allò possible. Sí, el més important jo crec que és destacar que la Setmana Santa, com una associació que portava moltíssim de temps organitzant aquest esdeveniment i molt més, ha sabut adaptar-se a les circumstàncies, ha optat per aquest format online d'entrega de premis, però sobretot que les persones que vulguin poden acostar-se a la sala d'exposicions de la Casa de la Marquesa a gaudir d'aquestes exposicions que va estar pues, tots aquests dies perquè la ciutadania de Gandia i de la Safor també puga acostar-se a visitar aquestes obres magnífiques, aquesta quantitat d'obres que estan ahí exposades. Però dèiem que la Setmana Santa de Gandia té el reconeixement que per això ha treballat les 18 germandats. La Setmana Santa de Gandia pot donar, veiem que pot donar de sí encara més i any rere any ho demostra. Sí, ho han demostrat principalment en guany, que amb aquesta quantitat jo crec que ha superat totes les previsions de participació presentada. S'ha fet una gran tasca de selecció, de treball previ de totes aquestes fotografies seleccionades. Ha sabut traslladar-ho en aquesta exposició, en fer aquesta entrega de premis. El que demostra és que n'hi ha ganes, que se pot fer de forma segura com aquesta entrega de premis, i que és important també que continuïn aquests espectacles i aquest treball que fan desinteressadament la Junta Major de Germandats, però també totes les cofradies de la Setmana Santa de Gandia. Vicent Gregori, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i gràcies per retransmitir també aquest acte en directe i acostar-li a tota la ciutadania el que és el lliurament de premis en si, però també l'exposició i tot el que se fa. Moltes gràcies. Gràcies, un plaer. Nosaltres seguim ara mateix en directe, estem a punt de finalitzar, estem en la recta final. Volíem recolzar, com no, una i més, esta Setmana Santa de Gandia, este concurs nacional de fotos, i estem nosaltres recolzant, nosaltres i l'Ajuntament de Gandia, perquè també està present així en esta limitació, en representació del grup municipal de Ciudadanos Gandia, Pascal Renault, que ja està així amb nosaltres. Pascal, hola, muy buenas tardes. Buenas tardes, Dani, ¿qué tal? Muy bien, nosotros encantados de estar aquí en directo en este acto de entrega de premios y lo que estamos diciendo desde el principio, que el Ayuntamiento de Gandía está presente apoyando
y en representación de Ciudadanos Gandía, el Grupo Municipal, también, ¿no?, presente aquí en el acto y apoyándolo. Totalmente. Hace tan solo un año estuvimos en Fitur, donde estamos luchando todos para tener un hueco especial para nuestra ciudad de Gandía, y la Semana Santa obviamente tiene una parte esencial de ello. Además que ha cogido muchísima fuerza en los últimos años. Creo que de verdad que se ha hecho un trabajo espectacular para darle un atractivo, independientemente, Emilio, su presidente, estaba diciendo que la Semana Santa de Gandía ya es un acto mucho más allá de religioso, ¿no? Que toca la cultura, que toca el turismo, y creo que este tipo de actos, teniendo en cuenta la dificultad por la maldita COVID, creo que son importantes, porque aquí estáis vosotros también haciendo un directo, enhorabuena, porque me quedo alucinado con lo que se puede hacer hoy en día, y conectar con cualquier parte del mundo, ver esas fotografías, las entrevistas, pues creo que es lo que hace falta. La vida sigue, tenemos que ir todos luchando de la mano, cualquier partido político, aquí estamos todos, porque en esos actos como hoy, el de la Semana Santa, desde luego que no miramos el color político, sino que miramos la fuerza y un acto pues precioso como este. Pues y que siga, ¿no? La Semana Santa, la cultura de la Semana Santa, y a escribir pues con letras mayúsculas el atractivo que tiene la Semana Santa de Gandía. Sin lugar a dudas, por los momentos complejos y muy complicados que estamos pasando, nos toca desde luego que ese tipo de actos, la fibra, nos toca el alma, nunca mejor dicho, y los que creemos, pues de verdad que nos toca el corazón. Gracias, Pascal. Muchísimas gracias a vosotros. Seguimos altres en este directe, ya para acabar, bueno, en nom de tot l'equip de Telesafor, volem agrair tot el recolzament que hem tingut per part de la Junta Major de Germandats, i el recolzament d'ací està amb nosaltres. Començàvem amb ell i volem finalitzar este directe amb ell. Ximo Olaso, deia jo, que ha estat fantàstic, no?, el poder dur fins a les cases amb tota la seguretat, el compliment de les mesures de seguretat, fer-los acostar-los els nous propis que dels premiats premiades d'este concurs, que en la 39a edició ja s'ha superat, veritat, Ximo? Pues sí, hem passat en nota, per dir-ho d'alguna manera, aquesta entrega de premis. La veritat és que la connexió en els premiats ha sigut un encert vostre. Ha sigut xulíssim el poder contactar en Granada, en Sevilla, en altres llocs, per saber la impressió dels autors, que moltes vegades, fent-ho presencialment, no han pogut vindre per la llunyania de les seues poblacions, però la veritat és que ha quedat un acte molt digne i molt xulo. Així, tu ja has nomenat alguns jocs, anem a recordar els noms, cognom i els jocs, perquè començàvem amb Manolo Espaliu, que és de Sevilla, en aquest segon premi de temàtica lliure, el primer premi en aquest tema lliure, Irene Molina, des de Sant Vicent del Raspeig, així en Alacant. Això és el segon, el primer i segon premi. Després, ja passant a la Setmana Santa general, per dir-ho, aspectes de la Setmana Santa, és el segon premi de David Piqueras, des de Puerto de Sagunto, així en València, el primer premi des de Granada amb Alfredo Aguilar, i ja a motius de la Setmana Santa de Gandia, el segon premi de José Reyes des de Sant Boi de Llobregat, Barcelona, i el primer premi, com no, s'ha quedat així l'autor de Gandia, el Salvador Malonda, a qui hem parlat en ella en directe. Sis noms de persones guanyadores que són les protagonistes entre més de 280 autors que han aportat aquestes quasi 1.800 fotografies. Sí, la veritat, han sigut 282 autors i la veritat, molt bé, molt bé, molt desvenits. Esperem que l'any que ve, en la modalitat digital, la gent s'entere, per dir-ho d'alguna manera més, i augmenta la participació tant de fotografies com d'autors, i posem-li un difícil al jurat. Sí, és encara més difícil. A aquest jurat anem a recordar també Nacho Francesc, Javier Pastor, César Blay, i a veure si augmenta encara més, perquè s'haurà de canviar allò de concurs nacional per internacional, perquè de moment enguany han vingut obres des dels Estats Units, des d'Argentina, de Brasil, que jo suposo que això l'any que ve anirà augmentant aquesta presència internacional. Ha sigut una sorpresa molt gran el rebre autors d'aquestes tres nacionalitats fora d'Espanya. No volem tirar tampoc les campanes al vol en fer-lo ja internacional, volem a veure si collo
aquest eixir fora d'Espanya i si efectivament diguem que sí, que la gent de fora d'Espanya participa i s'involucra, sí, no tindríem inconvenient de fer-ho internacional, naturalment. Bueno, això de moment està per arribar. De moment, treballeu i de valent de cara a aquesta 40a edició número redó del concurs nacional de fotografia de la Setmana Santa de Gandia. Ximo, un plaer. Moltíssimes gràcies per estar acompanyant-nos des del principi i enhorabona a tot l'equip directiu de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia per anar augmentant i sorprenent any rere any a tota la ciutadania a través d'aquest concurs de fotografia. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per el vostre recolzament i a lluitar per la Setmana Santa. Així és, gràcies. Posem ja nosaltres el punt i final des d'ací, des del Saló d'Actes de la Casa de Cultura de Gandia, que on ha tingut lloc aquest fantàstic acte de lliurament de premis, que hauria d'estar replet en si hagués sigut una situació normal, però no ha pogut ser, però l'acte de lliurament s'ha celebrat i ho ha pogut seguir en directe ara mateixa a través d'aquestes càmeres de Telesafor, en nom de tot l'equip tècnic que ha fet possible aquest directe. Gràcies per acompanyar-nos. 39a edició del Concurs Nacional de Fotografia de la Setmana Santa de Gandia. Avui hem parlat amb aquests 6 noms propis dels autors, autores de les obres guardonades en temàtica lliure, aspectes de la Setmana Santa i aspectes de la Setmana Santa de Gandia. Primer i segon premi en cadascuna d'aquestes 3 categories. L'any que ve, de ben segur, que augmenta, enguany ha sigut quasi 1.800 les fotografies de 882 autors que han participat en aquest concurs d'ací d'Espanya, per tota la geografia espanyola i també des dels Estats Units, Brasil i Argentina. L'any que ve, de ben segur, que se supera encara més amb aquest format online. Gràcies per la seva companyia, esperem que hagin disfrutat i fins al pròxim directe, que serà en març, al voltant de la Setmana Santa, amb aquesta presentació del Passio, que també enguany arriba moltes novetats. Gràcies per estar ahí i ja sabeu que, bueno, crec que és a les 11 esta nit es repeteix aquest programa, si està veient-nos en directe i han arribat tard, pues a les 11 esta nit es repeteix i demà a les 15 hores, demà diumenge, també repetició. Així, en Telesafor, la seva televisió. Gràcies.